voldria començar per posar-me com a testimoni personal. Jo crec que les meues inquietuds musicals actuals, o les meues inquietuds culturals actuals, la meva persona actual, no sabria explicar-se sense reconèixer com a fill d'Altai. Ben orgullós. Jo crec que Altai marca d'una manera molt transcendent la meva vida cultural. Jo me centraré en un dels eixos vertebradors d'esta obra, que diguem tan polifacètica i polièdrica, que jo crec que constituït la seva aportació teòrica més transcendent, que és este concepte que ells anomenar Henry Proposta, que internacionalment se li ha vingut a dir folk revival, en pronunciació anglosaxona, en Itàlia diuen folk revival, i que bàsicament suposa una forma radicalment nova d'afrontar el paper que han de tindre els usos tradicionals en la societat contemporània. Aquesta forma nova d'entendre quin paper ha de jugar la tradició dins de la contemporaneïtat emergeix amb força en l'àmbit musical a principis dels anys 60, finals dels 50, principis dels 60. I convindrà fer una mica d'història d'aquest moment per contextualitzar-ho i entendre bé què significa aquesta nova concepció de la tradició dins de la societat. Els 60 marquen una etapa decisiva en el desplegament de la societat occidental que es caracteritza per la proliferació d'un seguit de fenòmens polítics, socials, culturals, estretament vinculats a dos processos. L'extensió del procés urbanitzador a totes les capes de la societat i a tot el territori i la mediatització de les formes d'oci i de consum cultural. Les ciutats creixen acceleradament mentre reben grans contingents de població immigrada procedent de zones rurals més o menys immediates, però a més s'accentua una imparable transferència de lo que podien dir els usos urbans cap a les zones rurals. Un fet que coincideix, i no casualment, amb la irrupció avassegadora dels mitjans de comunicació de masses audiovisuals que canviaran de dalt a baix l'imaginari popular i assentaran les bases d'una progressiva homogeneïtzació dels referents culturals. L'aparició del folk revival en estos precisos moments, és un de tants fenòmens que indueix el procés d'aculturació que acabem de descriure. Un exemple d'això, sobta la sincronia en què es produeix el folk revival, en què comença el folk revival als Estats Units, que els experts, hi ha un consens bastant ample en datar-lo, posar la data inicial l'any 1958 amb l'edició del disc Tom Dooley per banda del Kingston Trio. Això és com el punt de partida del folk revival que després dona figures tan grans com la de Bob Dylan, per exemple. I el naixement d'allò que s'ha anomenat Novocomponovana Narodna Musika, que és música tradicional o música popular, millor dit, de nova composició, que apareix a l'antiga Iugoslàvia i és un fenomen de masses brutal, amb èxits de vendes molt grans que els experts en la música dels Balcans daten l'any 1964, és a dir, apenas 6 anys després, en la publicació d'un disc senzill de Lepa Lukic, del qual es van vendre només posar-se en venda més de 300.000 còpies. Dos mons aparentment antagònics, els Estats Units post-New Deal d'Eisenhower i la Iugoslàvia comunista i no alineada de Tito, reaccionen de manera semblant a un estímul o una conjuntura que només coincideix molt en el rerefons. Això no era nou, l'interès per la música tradicional no era nou, però les formes sí. Ja s'havia desvetllat aquest interès en el romanticisme que arriba a casa nostra en forma d'això que tots coneguem com la Renaixença. Però es tractava, aquest interès del romanticisme era molt paradoxal perquè es sustentava en una mentalitat que estranyava el folklore, que estranyava la vida tradicional. Es donava per extingits i es traslladava a un territori virtual. L'estratègia romàntica reivindicava els valors tradicionals per la seva condició d'essència nacional, per seu valor com a custodis d'una personalitat col·lectiva, però de cap manera volia fer-los reviure. S'havien de celebrar, s'havien de representar aquests valors tradicionals, però no se'ls volia donar una continuïtat contemporània. Es publicaven cançoners, es creaven espectacles folclòrics, es recreava l'estètica de la societat tradicional, però tot es feia des de l'assumpció plena de que aquesta societat estava superada, de que els usos tradicionals estaven completament superats. I es feia també com a tímida reacció davant l'accentuació dels processos modernitzadors. El folk revival és tota una altra cosa, és un concepte nou. Obeeix a una complexa combinació de motivacions ideològiques
entre els quals trobem, és cert, algun dels estímuls romàntics reformulats, el seu caràcter lenitiu davant les seqüeles globalitzadores de la modernitat, el seu component identitari, això ja estava en la reacció romàntica. Però els seus pressupòsits fonamentals són molt diferents. Ja no es tracta de mantenir ni que siga a nivell de representació unes formes tradicionals obsoletes, sinó que el que s'hi pretén és rearticular-les, donar-li un nou sentit a aquestes formes per a que adquirisquen una plena significació dins de la societat contemporània. La rearticulació d'aquestes formes tradicionals en un discurs nou, plenament integrat en la modernitat, s'intentarà mitjançant diverses operacions en l'àmbit musical. Algunes de caire merament cosmètic, és a dir, hi haurà que posar una guitarra elèctrica, una bateria, uns teclats, a un repertori tradicional i en això pensarà que està acostant el repertori tradicional a la contemporaneïtat. Però altres seran d'un calat conceptual molt superior i ahir és on anem a aquest concepte de la riproposta. Perquè el que es pretendrà en aquestes operacions és interioritzar prèviament el llenguatge musical de la tradició, i això vol dir interioritzar els gèneres, interioritzar les fórmules melòdiques, els discursos rítmiques, les estructures harmòniques, la col·locació de veu, les tècniques instrumentals, l'afinació, els processos improvisatoris, la versificació, etc. I a partir d'aquí, havent interioritzat això, crear repertori nou que tinga ple sentit avui, que puga commoure sentimentalment, com fa les músiques de consum, de la mateixa manera que qualsevol altre gènere musical, utilitzant no els referents de fora, sinó els referents musicals propis. Aquest és el propòsit d'esta nova forma d'articular la tradició. I exemples afortunats d'aquest modus operandi en trobem de ben significatius uns anys abans que Altai l'introduïren a casa nostra amb l'èxit de tots conegut. El més il·lustratiu de fer aquesta rearticulació de la fórmula tradicional des d'un discurs teòric previ, havent preparat prèviament el terreny i havent madurat molt el que es vol fer, ens el proporciona un jove músic grec que havia estat seduït inicialment pels moviments musicals d'avantguarda, s'havia bellugat en els cercles d'Olivier Messiaen en París, per exemple, però decideix fer confluir les seues inquietuds polítiques i musicals en un treball revolucionari amb el qual va causar un terrabastall considerable en la intel·lectualitat grega d'aleshores i obrirà un debat que es perllongarà durant molts anys sobre la identitat de la música grega. El músic, òbviament, estem en 1960, el músic es diu Mikis Theodorakis i el treball es diu Epitafios. És un meravellós cicle de cançons escrit sobre un poemari homònim de Yannis Ritsos. La seva naturalesa revolucionària en aquell moment i el terrabastall que provoca rau en el fet que Theodorakis uneix en una única obra l'art culte de la poesia amb una música popular associada a l'exclusió social, a la marginació, a la mala vida, als fumadors de hachís, als bordells, que és a la delinqüència, com és el rebético. Ell no només escriu les melodies sobre els patons rítmics del rebético, aleshores en un estat de degeneració bastant considerable respecte al que havia sigut, sinó que confia la part vocal a la gran figura del laicó, que és el gènere grec, que seria la continuïtat natural del rebético, que li diuen Grigoris Vithikotsis. I, en compte de posar una orquestra sinfònica, posa una orquestra de buzuquis dirigida pel més gran sonador de buzuquis de l'època, que és Manolis Chiotis. Res tornarà a ser igual en la música grega des d'aquest moment. Des que es publica l'Epitafios de Theodorakis, res torna a ser igual en la música grega. El buzuki, que fins aleshores havia estat un instrument denostat per la seva filiació presumptament impura, és a dir, d'una banda el seu origen turc i d'altra la seva associació als ambients de mala vida, als ambients marginals, se converteix en el mascaró de prova de la identitat musical grega i pràcticament després, en un parell de discos o 3 més de Theodorakis, el que pensa en música grega pensa en el so del buzuki. Absolutament, cosa absolutament impensable en els anys 50, un poquet abans.